És un honor. Realment penso que el nivell és molt alt, molt interessant. La documentació excel·lent, estic fascinat. I segurament no podré fer una contribució del nivell que seria requerit, però vaja, he estat instruït per fer una visió de tipus legal, en aquest cas, sobre una mirada jurídica a la qüestió de la interoperabilitat. Hi ha d'altres, evidentment, que anirem contribuint. I, de fet, m'he portat una petita presentació que ha estat preparada com de darrer minut per restriccions personals meves, però em porto una mica el que serien dues qüestions principals per compartir amb aquests 10 minuts que tenim per a aquesta qüestió. Un és el de la base jurídica, que dintre del context de la Unió Europea, que sabeu que és un entorn turbulent, complicat políticament i ara particularment subjecte a tensions per la crisi, com la Unió Europea ha anat construint durant els darrers 15-20 anys, perquè de fet porten ja molt de temps, una base legal per la interoperabilitat. De fet, no només en el marc del govern electrònic, sinó en gairebé totes les iniciatives que la Unió Europea està endegant. De fet, sembla sorprenent quan un busca interoperabilitat dintre del cercador del Iurlex, li surten més de 4.000 referències. Vosaltres aneu al Iurlex i fiqueu interoperabilitat, sortiran 4.000 instruments amb rellevància jurídica que els darrers 20 anys han anat parlant d'aquest tema. De fet, hi ha tot un patac enorme, molt important, de legislació sobre la interoperabilitat ferroviària. Que, clar, quan diem interoperabilitat ara sempre parlem de la semàntica, la tècnica i tot això, i realment és un concepte macroscòpic que s'aplica gairebé a tots els sectors d'activitat de la Unió Europea. És un gran element, diguem, del legislador europeu que després passa al regulador europeu i que s'utilitza com a palanca per transformar Europa, apropar els països i, per tant, crear una mena de competència emergent en termes regulatoris que té una fortalesa important. Evidentment, jo em centraré en el marc del que seria el govern electrònic, en un sentit ampli, perquè posaré alguns exemples de com s'està utilitzant, instrumentant de forma legalment diferent aquesta mena de competència emergent d'interoperabilitat dintre de la Unió Europea perquè puguem compartir una reflexió global sobre què s'està fent i, sobretot, què podem aprendre del que s'està fent a nivell de la Unió Europea. Jo el primer que porto amb aquesta transparència és la base legal més forta que es pot trobar, que és el Tractat de Funcionament de la Unió Europea, que, si us fixeu a l'article 170, ens diu que, a fin de contribuir a la realització dels objectius contemplados per la Unió Europea, ens diu que si volem permetre que els ciutadans de la Unió, els operadors econòmics i els ens regionals i locals participin plenament dels beneficis de la integració europea, el que necessitem és introduir, intervindre des de la perspectiva legislativa en les xarxes transnacionals. És a dir, el primer component que la Unió Europea visualitza a nivell legal com a embrió d'aquesta competència en interoperabilitat serà realment les xarxes internacionals, transnacionals que s'estableixen dintre de la Unió Europea. De fet, fixeu-vos que aquí es parla del transport, jo m'he referit ja a les xarxes ferroviàries, la famosa discussió sobre el corredor central, el corredor mediterrani, que tant ens ocupa, però també energia, les xarxes energètiques, que també generen moltes discussions, també tenen una qüestió d'interoperabilitat, tot que en aquest cas amb altres elements diferents dels que hem vist fins ara, i les telecomunicacions. I em direu, i les telecomunicacions per què? Home, perquè realment la societat de la informació sencera, incloent-hi l'administració electrònica, incloent-hi el govern electrònic, al final s'acaben connectant internacionalment per xarxes de telecomunicacions. Per tant, hem de partir d'una primera competència en xarxes transnacionals europees de telecomunicacions per trobar un fonament legal a la interoperabilitat. I, de fet, això no ho dic jo. Vull dir, si aneu a la proposta de decisió de la Comissió Europea sobre el programa ISA 2 d'interoperabilitat entre administracions electròniques, trobareu que el primer que es diu és el primer que s'esmenta és l'article 170 del Tractat de Funcionament de la Unió Europea. I, de fet, el terme interoperabilitat apareix al propi tractat, la qual cosa és important perquè sabeu que Europa funciona en base al que diuen els tractats. I, efectivament, en l'apartat segon ja ens diu que en el context d'un sistema de mercats oberts i competitius, l'acció de la Unió, per tant, la seva competència per actuar, legislativament fins i tot, té per objectiu afavorir la interconnexió i la interoperabilitat de les xarxes nacionals. Això és força important perquè ens permetrà desplegar una sèrie d'instruments via legislació i via actes delegats, fins i tot per la Comissió Europea amb seu normativa, que transformaran Europa i ho farà de diverses formes. De fet, l'article 171.1 també elabora aquesta qüestió i ens diu coses com que per assolir aquests objectius mencionats, d'alguna manera realitzarà la Unió Europea les accions que siguin necessàries per garantir la interoperabilitat de les xarxes, especialment en l'àmbit de l'harmonització de les normes tècniques.
Això és important tenir-ho clar perquè al final un element important, molt important de la interoperabilitat és la intervenció en la producció de normes tecnològiques, de normes tècniques. És a dir, el poder públic europeu es converteix, gràcies a aquest element legislatiu, de fet, en un instrument d'ordenació, de mandat de producció de normes tècniques internacionals per normalitzar allò que no tenim ben normalitzat, que no tenim unificat i, per tant, realment tenir un espai nou d'enteniment. És a dir, quan parlem que farem servir XMLs, doncs això està molt bé, però necessitem que algú els normalitzi. No és gens evident parlar que serem capaços de col·locar una factura, com de fet el Mario podria elaborar amplíssimament, podrem col·locar una factura des de Catalunya cap a Bèlgica. Això no és evident en absolut i, de fet, és un dels exemples del qual jo parlaré. I requereix intervenció pública. És una nova funció, diguem, del poder executiu, en aquest cas europeu, per aplicació del principi de subsidiarietat que veurem posteriorment. Què se'ns diu també? Doncs que el 172, i amb això vaig sortint del Tractat de Funcionament de la Unió Europea, el que ens diu bàsicament és que el Parlament Europeu i el Consell, prèvia consulta al Comitè Econòmic i Social i al Comitè de les Regions, adoptarà, d'acord amb el procediment legislatiu ordinari, important, per tant, directives, reglaments, les orientacions i la resta de mesures previstes en l'apartat 1 de l'article 171. Per tant, senyors, competència legislativa plena per legislar en matèria d'interoperabilitat quan hi hagi una xarxa transnacional i per via del concepte de telecomunicacions tota la societat de la informació va cap a dintre i, per tant, l'administració electrònica també. Aleshores, aquesta és la base legislativa potent que tenim. Això sí, com que no tenim, des de la perspectiva del Parlament i del Consell de la Unió Europea, en el Tractat de Funcionament no hi ha una competència legislativa, una competència exclusiva. Això vol dir que l'actuació de la Unió Europea es farà d'acord amb els dos principis clàssics de subsidiarietat i proporcionalitat. Subsidiarietat ja sabeu què vol dir, que com que al final la Unió Europea no ho pot fer sola, però tampoc no ho poden fer els estats, doncs s'ha de muntar una mena de governança multinivell en la qual la Unió Europea apliqui algun tipus d'instrument, que després veurem que ha de ser proporcionat i per tant no sempre serà el mateix, per aconseguir aquest objectiu d'interoperabilitat. Si parlem de govern electrònic hi ha instruments molt tous, molt de soft law, que després veurem molt succintament, com simples acords en els quals els estats es parlen entre ells, però també veurem que tenim veritable legislació, com per exemple en l'àmbit de la contractació pública o en l'àmbit de la facturació electrònica. Quin tipus d'instruments es pugui escollir haurà d'atendre amb aquest principi de subsidiarietat, però també el principi de proporcionalitat. D'alguna manera, la mesura que haurem d'adoptar és la que sigui menys ingerent possible amb els estats, sobretot perquè sabeu que via Consell de la Unió els estats tenen tendència a voler imposar les seves condicions, no els agrada perdre sobirania en cap cas i per tant són espais on el consens i la col·laboració són molt forts. I on de fet el poder de la Comissió Europea com a entitat, com poder executiu de la Unió Europea no és particularment intens. És una cosa que hem d'entendre. Al final això ho acaben consensuant, ho acaben negociant els estats. I la Unió Europea com a poder executiu, des de la perspectiva de la Comissió Europea, acaba rebent només una certa capacitat d'actuació limitada de vegades a escollir normes tècniques, però que de fet ja és un gran model d'èxit en la mesura en què podrem teòricament aconseguir que aquesta factura viatgi des de Catalunya cap a Bèlgica. Després veurem una mica l'exemple concret d'aquesta directiva. Com deia, tindrem diversos tipus d'instruments, tenim moltíssims, vull dir, jo només n'he portat 4 exemples, per no esgotar, perquè certament hi ha moltíssims en tots els àmbits, vull dir, avui en dia la interoperabilitat és un element d'èxit absolutament abrumador dintre de l'activitat normativa de la Unió Europea, però he portat 4 casos perquè són diferents entre ells. Hi ha molts casos, però tots es poden reconduir cap a 4 estereotips, 4 tipus principals. Aquest seria un, la directiva de contractació pública electrònica, la nova. Què ens diu aquí? Article 22.7. Per garantir la interoperabilitat dels formats tècnics, així com les normes de processament i missatgeria, especialment en un context transfronterer, s'atorguen a la Comissió poders per adoptar actes delegats d'acord amb l'article 87. Què vol dir un acte delegat? Vol dir bàsicament que se li diu a l'executiu dicti vostè les condicions que consideri oportunes. És la modalitat més intensa de delegació de poder cap a la Comissió Europea. I és on més ens trobem en el marc normatiu jurídic clàssic. Són normes de hard law. Són normes imperatives pels estats que, en aquest cas, escull el poder públic de forma unilateral. En aquest cas, la Comissió. Per tant, van per sobre les lleis nacionals. Tenim directiva europea, després tenim la norma tècnica que seleccioni la Comissió Europea, que és d'aplicació obligatòria pels estats i, per tant, genera un dret pel ciutadà que, si no es compleix, permet rescabalar econòmicament, permet obtenir una indemnització patrimonial
per part d'aquest estat, que després exaccionarà la Comissió Europea, a l'estat li retirarà i anirà al ciutadà. Per tant, seria l'enfocament de hard law, dret dur, absolutament, per la via de la selecció d'una norma tècnica. Això afavoreix la interoperabilitat? Hombre, a tope, vull dir, és evident, seria el mecanisme que més afavoreix la interoperabilitat. Què passa? Doncs que el Parlament Europeu i el Consell es poden oposar. Per tant, la Comissió Europea seleccionarà la norma, aquesta norma es publicarà o es notificarà al Parlament Europeu i al Consell i, si no s'oposen, en un termini de 2 mesos passarà a ser mandatori. Això penso que té un impacte increïble, sobretot per a la gent que fa processos de compra pública electrònica, perquè, evidentment, des de la perspectiva, per exemple, del món local o de la Generalitat de Catalunya, han de complir aquestes normes. Són normes imperatives. Segon exemple seria, en aquest cas, la directiva de facturació electrònica. Fixeu-vos que la directiva, com en l'altre cas, després requereix una norma estatal que l'aprovi. Aquí el que es diu és que la Comissió demanarà a un organisme europeu de normalització, que de fet és el Comitè Europeu de Normalització, el CEN, que faci una norma europea sobre les dades mínimes, és a dir, el nivell d'interpretació semàntica de la factura, i que després, número 2, seleccioni els XMLs, per exemple, de forma limitada, els vocabularis en XML que implementen aquest contingut mínim de dades. La idea és que una vegada això s'aprovi i es publiqui, i si no hi ha oposició, en aquest cas, del Parlament o d'un estat membre en concret, jo com a ciutadà europeu tindré el dret a remetre factures amb aquests estats al voltant de la Unió Europea. Per tant, d'alguna manera, tenim un enfocament també de hard law, però és un enfocament en el qual hi ha un mandat, no és la Comissió Europea la que selecciona les normes, sinó que li encomana al Comitè Europeu de Normalització fer una norma de zero. Seria un segon enfocament de dret dur. I ara anem al món nou, al nou món del dret administratiu, que seria la gran novetat. Per exemple, els 2 darrers exemples que tinc surten del Reglament Europeu d'Identificació Electrònica i Serveis de Confiança per a les transaccions electròniques en el mercat interior, que és la norma que supera la directiva de signatura electrònica. En aquest cas, acabo. En aquest cas tenim, per una banda, la identitat digital, que bàsicament és això del DNI electrònic o d'una contrasenya que pugui donar al poder públic, que volem que funcioni de forma interoperable a la Unió Europea. El projecte STORC, al que s'ha referit la doctora Estevez. D'alguna manera, això, cada estat és sobirà per donar la identitat com vulgui i ells s'han de posar d'acord entre ells per pactar les condicions de reconeixement. Aquí la Comissió Europea no rep cap mena de poder, és només una mena de hòster que ajuda la gent a posar-se d'acord. Això seria un enfocament de soft law públic multilateral amb efectes ad intra, és a dir, són els governs que queden vinculats pel que acordin. La Comissió Europea fica només el cafè i la gent seu allà, parla i arriba a acords, però té una potència extraordinària, és un paradigma important. I darrer exemple, la signatura electrònica. Si a més jo vull que la meva signatura electrònica circuli lliurement per la Unió Europea i el meu document signat tingui valor, aquest reglament també m'ho permet. Però en aquest cas, com que això és de prestació privada i no pública, anem a la modalitat més tova de totes de la regulació de la interoperabilitat, que és l'aprovació per part de la Unió Europea, la selecció per part de la Comissió de normes tècniques que hagi fet el poder privat, és a dir, les empreses, per dir que qui les compleixi ja està demostrant el compliment de la reglamentació europea. És la modalitat més tova, soft law privat, en aquest cas senzillament seleccionat pel govern de la Unió Europea, que sigui la Comissió, i en concurrència amb normes tècniques purament privades. Per tant, aquí tenim 4 models d'instrumentació jurídica de la interoperabilitat dintre d'una mateixa base legal comuna i el que trobareu és que a mesura que van sorgint normes d'interoperabilitat aniran amb un dels 4 models de forma natural. Jo ho deixaria aquí, només amb 3 conclusions. Missatge molt clar, a nivell europeu la interoperabilitat és una norma per a l'acció, que això ho ha estudiat molt la filosofia del dret, que justifica una competència emergent de dret administratiu, que no és exclusiva, evidentment, i que se'n va cap a un principi legal informador del marc sectorial aplicable, per exemple, l'administració electrònica, com ha dit el professor Martínez Gutiérrez. Tenim molts instruments, això ho hem parlat, i finalment, per mi, la interoperabilitat està cridada a ser un aspecte regulatori dels més importants, si no el més important, amb la construcció europea, igual, si pensem, que ha passat amb la normalització tècnica pels productes industrials. I ho deixaria aquí i si després hi ha alguna pregunta estic a la vostra disposició. Moltes gràcies.